Els estudis professionals Bucbonera Records de Caldes de Montbui acullen els 5 finalistes del Sona Nou. Avui li toca al bandautor Joan Dausà, que s'acompanya dels tipus d'interès per gravar una cançó. Hem triat El senyor Sòmer i l'os polar. És un tema que vam crear arrel d'haver passat a semifinals, que ens demanàvem més repertori. Vam fer una nova cançó de cara al setembre, que era aquesta, ens l'estimem molt, i com que no la teníem gravada i les altres sí, vam pensar, aprofitem l'ocasió i gravem un nou tema. Joan Dausà per mi és la precisió, és tenir les idees molt clares, és saber on te vol anar, és cuidadós, té molta cura de tot el que fa. Amb el Miqui i amb el Tomàs hem estat molt a gust, ens hem entès, la proposta del Miqui ens interessava i pensem que la cançó ha crescut. Tampoc ningú no ve a frenar. Tampoc ningú mai no ho sabrà. Ja no se'l veu i aquell barret surt a tot sol cap al sud-est. Quan es veu plantejar allò del format acústic dedicat, vam anar a buscar justament les cançons més elèctriques. I la història del senyor Sòmer i l'os polar també era un repte bonic perquè és la que hem gravat en estudi. Llavors, en 7 dies donar-li la volta i enfocar-la amb un cajón, amb un baix acústic, una guitarra acústica i un violí i una veu, era un repte interessant. I ells tornaran de dins el llac i fan titelles i parlen. Joan Dausà té aquesta facilitat per compondre un tipus de cançons pop d'autor molt comercials i que en algun lloc fora del nostre circuit musical seria mainstream total. I el Joan està buscant aquella cançó perfecta que el col·loqui dintre d'un èxit molt clar i molt específic per un públic.